El Club Natació Banyoles ha presentat DigiRow, una aplicació mòbil pensada per apropar el rem i piragüisme a tots els públics. Així mateix, també vol ser una eina pels esportistes més experts, on podran registrar la seva activitat, participar a reptes i competir amb altres esportistes. L'aplicació s'ha creat gràcies a una subvenció de la Unió Europea per digitalitzar les activitats de rem i piragüisme dins l'estany. Tot i que el seu ús no és obligatori per tal de poder practicar aquests esports de forma lliure, des del Club Natació Banyoles sí que ho recomanen per tal de poder tenir un ús ordenat de la làmina d'aigua de l'estany. D'entrada és més un tema de control i de bueno, d'ordre i per tal d'organitzar tota l'activitat nàutica de l'estany, però això té una possibilitat, que igual que vam fer a molts altres projectes, és a dir, nosaltres ens adequem una mica a el que són els requeriments i les condicions per obtenir fons de la Unió Europea, i un cop s'ha fet el projecte es va portant una mica cap a les nostres necessitats, no? I per tant, això té un recorregut en el que també pot tenir una vessant més esportiva, més enfocada al rendiment, però en aquesta primera vessant està molt enfocada en la promoció de l'activitat de rem i piragüisme en les vessants més d'oci i d'organització i de gestió de les activitats de l'aigua, no? DigiRow també oferirà dades esportives perquè els usuaris puguin veure el seu rendiment i l'exercici que fan, així com també mesures de seguretat amb un botó per demanar ajuda en cas que passi alguna cosa dins l'estany. Aquesta és la primera funcionalitat que té l'aplicació, és a dir, ens pot avisar, ens pot informar de que estem sortint de la zona de navegació. I aquí dalt veieu que tenim tot un seguit de dades que ens mostra, val? Si nosaltres li donem a iniciar, ara m'ho deixa fer, tot i que no estic perquè estic a prop de l'aigua, normalment si estigués a fora ja no em donaria la possibilitat, i ens apareix doncs, aquesta pantalla amb el recull de dades. Bueno, evidentment, quan estàs parat això no funciona, no és del tot exacte, eh? I aquí tenim el botó en vermell d'aturar doncs, l'activitat i el botó de SOS. Aquest botó està pensat perquè probablement en determinades hores en què hi hagi una pràctica per lliure o que no hi hagi una activitat dirigida, doncs es pugui gestionar doncs, que hi hagi algun responsable que estigui pendent del que passa a l'estany. Vale? Llavors, de manera de dir, ostres, he bolcat, no puc tornar a pujar a l'embarcació, doncs bueno, tinc el mòbil que amb l'aplicació funcionant podria apretar el botó de SOS per intentar cridar l'atenció d'algú. L'aplicació també vol oferir formació a aquells esportistes més novells, incloent tot tipus de normatives d'ús de l'estany, indicar quina és la manera correcta de circular, així com també per on es pot navegar, entre d'altres. Durant aquestes setmanes, alguns usuaris han estat provant l'aplicació, com el veterà de rem Joan Fontanet. Fontanet considera que l'aplicació serà molt útil per a esportistes que volen anar per lliure, tant per les dades esportives que pot aportar, com també pel nivell de seguretat. El que és el funcionament a l'aigua, de moment, és una cosa molt senzilla, se'ns va explicar, no? Entres et crees un usuari, entres a l'activitat i simplement el que se'ns va dir és heu de tenir el mòbil encès tota l'estona mentre esteu a l'aigua, i un cop finalitzeu poseu a finalitzar l'activitat i hi haurà una sèrie de dades que podreu visualitzar. Llavors, a partir d'això, se'ns va donar també, se'ns va dir que s'instal·li l'aplicació i que la comenci a utilitzar, se'ns van donar unes bosses estanques, ja, que les hem, varia gent les ha anat fent servir, i el qual doncs, garanteix també i facilita que en cas de que hi hagi algun accident a l'aigua, doncs el mòbil no se't faci malbé, i en un futur el que crec que és molt positiu és el fet que comentau del botó de SOS, no? De si tens algun problema a l'aigua, el mòbil està estancat, o sigui, a més la punta flota, puguis agafar el mòbil i notificar-ho, perquè sí que és veritat que hi ha, en hores que hi ha entrenadors a l'aigua i hi ha motores, doncs hi ha una vigilància constant, però en moments que, sobretot veterans, que no seguim tant uns horaris preestablerts, trobo que pot ser molt positiu el fet de que et puguis demanar ajuda en cas de tenir un accident. L'aplicació és gratuïta i es pot descarregar des de la pàgina web del Club Natació Banyoles o buscant-la directament a Play Store o App Store.